Què tal, com esteu? Benvinguts al Des d'aquí, a Olot Televisió, en aquest dilluns, en un dia en què estem molt contents perquè les patinadores del CP a Olot han aconseguit el seu 14è títol mundial. De fet, ens han fet patir de valent aquesta temporada. No les teníem totes, tots plegats, després de tot el que es va viure en l'estatal i, per tant, que finalment hagin aconseguit donar un cop de puny sobre la taula i imposar-se una vegada més té molt de mèrit. De fet, avui és el nostre tema de capçalera, els nostres mitjans, aquesta victòria del CPA Olot a Colòmbia. Comentarem aquesta qüestió i moltes d'altres avui amb en Ramon Esteban. Què tal, Ramon, com estàs? Hola, bon dia. Periodista d'àmplia trajectòria i que avui s'estrena la nostra tertúlia. Exacte. Ramon, també ens acompanya en Biel Mussoll. Què tal, Biel, com estàs? Molt bé, bon dia. Gràcies per ser aquí. I l'Estanis Vaireda, que és regidor de promoció econòmica. Què tal, Estanis, com estàs? Hola, què tal? Gràcies per acompanyar-nos. Molt contents d'aquesta victòria del CPA. La veritat és que sí. De fet, estan arribant, de fet, ja han arribat a Barcelona les patinadores, perquè jo tinc una filla que també ha patinat i, per tant, doncs m'ho hem viscut molt intensament els pares i la ciutat. I com deies tu, ha estat una temporada molt complicada, que les expectatives no eren potser tan esperançadores com altres anys, però realment han demostrat un canvi de xip espectacular, perquè és la primera vegada que un equip que no va al Campionat d'Europa guanya un Mundial. I la veritat és que només elles i els familiars sabem el que han entrenat, el que els ha costat, han fet un canvi, han introduït aquest any una psicòloga també que els ajudés, que cada vegada això en l'esport és més important. I la veritat és que tot ha donat els seus fruits i molt feliços, la veritat. Com és per dins? És a dir, quan tens una filla patinadora, com ho vius, no només des del punt de vista de la gestió de les emocions, sinó també és un esforç econòmic important quan estan en una elit d'aquestes característiques, no? Sí, perquè és un esport que no és econòmic. El viatge, hi ha una part que hem hagut d'assumir els pares, tot i que el club ajuda molt, les institucions també han ajudat, els patrocinadors, però també una part dels pares. Però segurament el més complicat és la gestió de la dedicació que tenen. Realment entrenen moltes hores, ho han de fer compatible amb els estudis, la majoria d'elles. No és només els entrenaments al pavelló, a casa els hi posen molts entrenaments, han de fer exercicis, s'ho han de gravar, passar-ho a l'entrenadora. I, per tant, penseu que entrenen molts dies de Nadal, Setmana Santa, l'estiu. Bé, és una dedicació gairebé plena. Jo dic que la meva filla estudia i patina durant molts temps. I, per tant, que al final hagin aconseguit aquest èxit, sobretot pensant en elles, doncs enormement feliços. Biel, déu-n'hi-do, no? 14 vegades campiones del món. Em sembla que quan deixen de ser-ho, llavors és quan són notícia, perquè ahir, per exemple, veiem molts mitjans que no se'n feien ni ressò i deies, bueno, potser que sacsegem l'olla, no? Sí, no, és un gran èxit i un mèrit i d'alguna forma que aquí a Olot tinguem un equip que 14 vegades ha guanyat, doncs crec que alguna cosa s'està fent bé, òbviament, vull dir, si no, d'alguna forma, no, aquest èxit seria més repartit a tot arreu on es fa patinatge i a Olot veiem on hi ha la qualitat i un equip i una història i una tradició. Que això fa que d'alguna forma, generació rere generació, les patinadores vagin volent continuar patinant i fent-ho amb aquest nivell. Ramon. A més a més, hauríem de mirar poder les hemeroteques o la història, i jo crec que en aquests moments deu ser la manera d'internacionalitzar més el nom d'Olot. Són les millors ambaixadores. Aquest club és el millor ambaixador d'Olot arreu del món. A més, es tracta, clar, és curiosament un esport inicialment minoritari, que aquí Olot, per raons que potser se m'escapen, segurament per la bona feina que s'ha fet des del CUP i tot plegat, ha acabat sent un fenomen social, pràcticament, i que ha superat amb escreix les expectatives a nivell d'èxits del futbol o del bàsquet, que són els esports, en principi, més populars o que tenen més practicants. I que ha generat una rivalitat entre Olot i Girona que no havíem tingut mai abans, perquè el Girona sempre ha tingut l'Olot entre cella i cella. Ja, però jo crec que l'Olot té molts més trofeus que el Girona. Els darrers anys l'Olot Girona és veritat que també ha competit molt bé. Segurament fa uns anys
no per treure mèrit, però potser l'Olot era un club amb molta diferència respecte a la resta. Ara, en aquests moments, quan l'Olot pateix una mica, sap que darrere seu té el Tona, té el Girona, té alguns italians que també han pujat molt al nivell, i és el que ha passat algun any, que l'Olot no ha estat al 100% i doncs, el Girona ha aconseguit guanyar. Va, però va bé que hi hagi competència, tant, no? Per anar aixecant el nivell i que... I tant, i tant. I a més el podi ha estat català, realment el patinatge, igual que l'hoquei, no? Que són tots aquests esports de patins, realment. Catalunya com a país té molt bons equips i molt bona cantera a molts llocs de Catalunya. Bé, doncs, per tant, felicitem a les patinadores i a totes aquelles persones que han fet possible que s'hagi aconseguit aquest 14è títol. Avui, ja ho veieu, en els nostres mitjans és el tema d'obertura aquesta victòria del Club Patinatge Artístic Olot. Però avui és 2 d'octubre, avui és el dia després de la celebració de l'1 d'octubre. Molts municipis s'han retut homenatges a aquells fets d'ara fa exactament 6 anys. En el cas concret d'Olot també es va fer amb la presència de l'ANC i amb Òmnium Garrotxa. Escoltem la Glòria Bassets, és la presidenta d'Òmnium a casa nostra. Estem en un moment realment interessant, no? Perquè ara creiem que si els partits catalans independentistes saben jugar les cartes que tenen a sobre la taula, poden arribar a fer pressió a l'estat espanyol perquè ell pugui governar, no? El seu estat, nosaltres tinguem el que hem demanat fins ara, no? En quin estat arriba l'independentisme en aquest 2 d'octubre, podríem dir-ho, si ho extrapolem en el dia d'avui? La Magda Ripoll, des de l'ANC, té molt clar que l'independentisme està més viu que mai. També estem molt decebuts des del carrer amb aquesta desunió que s'ha fet ben visible en el Parlament de Catalunya. Aquí està la decepció de la gent del carrer, però decepció davant de la independència, no fumem, que ens estan robant 22.000 milions d'euros cada any. Això, bueno, és que no hi ha ningú que pugui decebre's per anar a pagar el que no toca pagar. De fet, avui a la majoria de portades de diaris el tema de l'1 d'octubre és ben visible. Entrarem a analitzar la crònica global de tot plegat, però si ho extrapolem a casa nostra, en quin estat de salut arribem a aquest 1 d'octubre des d'un punt de vista d'ànims de la població? Ara veiem aquí a les representants de les entitats socials. Jo no estic massa d'acord, no sé si ho he entès bé, és un missatge força optimista. A veure, jo crec que el pinyol de la gent independentista existeix i està fort. Són els que ja pot haver-hi dificultats que ells aguantaran, no? Però, en general, jo crec que el sentiment és una mica de decepció, de frustració, poder. S'ha perdut la il·lusió. O sigui, falta que ens tornin a il·lusionar, no? I que hi hagi una esperança. I, de fet, a veure, em sembla que aquest cap de setmana s'ha publicat l'enquesta de l'Observatori Social de Catalunya, em sembla que es diu, clar, parlen de que ha davallat molt, a base d'unes enquestes recents, el suport que té la independència, el procés cap a la independència o una Catalunya sobirana, en general a tota la població, però especialment als més joves, i això és molt, molt preocupant. Però és que fins i tot ha davallat el sentiment sobiranista entre militants d'Esquerra Republicana i de Junts, cosa que a mi m'estranya una mica, però bueno, és el que demostra o diu aquesta enquesta. En qualsevol cas, jo crec que en aquests moments hi ha molta incertesa, s'ha perdut la il·lusió, falta donar-li una empenta a tot plegat, i veurem si arran de tot el que està passant a nivell espanyol, depèn de qui governi finalment, la cosa es reactiva. Però ara mateix jo crec que estem en un moment d'incertesa i moments baixos, sincerament. Biel. Completament d'acord amb en Ramon. Crec que els moments baixos hi són i que no ho podem negar. I a mi el que no m'agradaria d'alguna forma és lligar estretament les possibles negociacions i el pacte que es pugui arribar amb l'estat espanyol, vincular-ho amb que això serà el que ha de fer reflotar el moviment independentista, perquè d'alguna forma estarem parlant de promeses, però no de fets a curt termini. Per tant, crec que és responsabilitat tant dels dirigents polítics, de les entitats socials i de la pròpia població de Catalunya, si realment volem, no, continuar el procés, doncs treballar perquè així sigui, perquè les il·lusions creixin, i com deia, apel·lar als joves i fer d'alguna forma que
que ens torni a interessar i veure quines són, què ha fallat, per, bueno, què ha fallat, òbviament, que no ens tornin a desmobilitzar com ho van fer en el seu moment els propis polítics, però també veure què és el que podem fer perquè per la gent jove i per tothom que s'ha anat desencisant doncs sigui interessant el projecte polític català. Estanis? No, coincido una mica, no? Sí, és a dir, segur que arriba menys mobilitzat, és evident, eh? Com el que deia en Ramon, jo crec que no és que estigui eliminat el sentiment independentista, no. Segurament que hi hagués un referèndum i encara estic convençut que es guanyaria el sí, eh? Però és veritat que està menys mobilitzat, segurament també perquè l'estratègia, ens agradi o no, d'en Pedro Sánchez funciona. Eh? Quan calmen els ànims a Madrid i no són tan incidents contra Catalunya, doncs aquí en general el suflé baixa. Eh? I quan, per això molta gent defensa encara, no? De dir que el millor que li pot passar a l'independentisme és un govern Vox-PP, perquè això és el que fa despertar una mica la bèstia de l'independentisme, i en Sánchez el que fa és una estratègia de calma, de tranquil·litat, però amb uns prejudicis molt evidents, especialment en el tema econòmic, d'inversions, que bé, doncs continua igual, no? I aquí és el que segurament ens falta, que no sé com hem d'aconseguir que la gent se n'adoni que realment en un país independent viuríem tots molt millor. Eh? Ja no és un tema només de la llengua, que és molt important, de prendre les decisions, sinó que sobretot econòmicament, amb les tensions que tenim en aquests moments a la sanitat, a l'educació, amb totes les gestions que hem de fer, disposar d'aquests 22.000 milions d'euros cada any, és que seríem un país amb un benestar molt més alt. No? I això és el que segurament ens costa fer arribar a la gent jove, o a la gent en general, que no veuen aquest benefici que suposaria tenir un estat propi. Jo, si em permets afegir una cosa, hi ha un altre factor que em temo que també influeix, i és que en aquests últims anys han estat governant a Catalunya partits independentistes, no? Primer Junts i Esquerra, i ara Esquerra en solitari, i ja em perdonaran, però la gestió, per dir-ho finament, és molt millorable. Jo crec que això també ha restat confiança en el procés, és a dir, aquests són els que en teoria ens han de portar cap a la independència o han de gestionar una Catalunya independent. I, vaja, la confiança en la gestió, i parlo sobretot de temes que afecten molt a la població, molt directament, que és educació i sanitat, i aquí és molt millorable. I, per tant, jo crec que això, vulguem o no, em temo que també està influint en la qüestió de la fe o la confiança en la independència o en el procés independentista. És veritat que amb els diners que ens haurien de tornar de l'Espanya segurament això milloraria, però sempre quedarà el dubte. Aquesta gent són bons per gestionar Catalunya? És una pregunta que jo em faig. Carles Puigdemont ahir estava especialment eufòric perquè, segons ell, s'ha tornat a l'esperit de l'1 d'octubre. Fins i tot així, fins i tot amb totes les urpades incessants de les clavegueres i de l'estat profund, l'1 d'octubre és un colossal exemple de resiliència i de resistència. I amb aquestes eines hem de fer aquelles feines que ens queden pendents, sense perdre l'alè, sense perdre els nostres punts cardinals, ni tampoc malvendre'ls, buscant sortides personals en lloc de fer passes endavant per l'avenç col·lectiu. Ramon, tu has treballat amb Carles Puigdemont, sí, oi? Sí, molt poc, van coincidir, sí. És així de tenaç? Molt. Bueno, jo el vaig conèixer com a company de feina, però la feina era una persona molt, molt centrada en el que s'havia de fer, tenia claríssim, parlant dels anys 90, tenia molt clar pràcticament tot això que ha estat passant, o el procés aquest el tenia molt clar ja. Era el responsable de la línia editorial del Punt en aquell moment, era un dels responsables. Sí, sí. I llavors, arran de fer-se famós, no?, de ser el president i tot plegat, i l'exili, allò que surten testimonis familiars i de gent que l'ha conegut molt més a fons, i sí, una persona tossuda, no?, que suposo que és necessari en una situació de tan compromesa i tan difícil com deu estar passant. Vull dir que la situació que es troba ell i el projecte polític seu, si no ets una persona molt convençuda, no aguantes gaire. I està aguantant aquí. Pere Aragonès, el president de la Generalitat, sobre l'1 d'octubre deia això. Que ho tingui clar tothom.
L'amnistia per si sola no resol el conflicte. L'amnistia per si sola no resol el conflicte. L'autodeterminació, el referèndum, es situa al centre de la resolució del conflicte. La ciutadania de Catalunya ha votat i vol que aquest vot sigui reconegut, vol decidir el futur del país i, per tant, votar amb llibertat sobre la independència de Catalunya, decidir democràticament. Si el govern de l'Estat vol resoldre realment el conflicte de sobirania amb Catalunya, ha d'escoltar i atendre aquesta demanda àmplia, transversal, majoritària de la ciutadania de Catalunya. Pedro Sánchez ja ha dit que aboca per l'amnistia, està disposat, aquest matí de fet també us recullen molts mitjans de comunicació, està disposat a parlar de l'amnistia i fins i tot a concedir-la, no en canvi a parlar del referèndum. Biel, alguna sorpresa al voltant d'aquestes declaracions dels líders polítics d'ahir? No, cap sorpresa, sobretot per la part de Pedro Sánchez. Sí que em fa gràcia d'alguna forma quan en Pere Aragonès parla d'amnistia i després a mi m'agradaria recordar que un tant per cent gegantíssim dels represaliats del procés són represaliats del propi govern, en què els Mossos han actuat d'ofici, i per tant, bueno, no sempre tenim aquests represaliats de primera i els de segona, no? I d'alguna forma, doncs, bueno, el que deia abans, condicionarem l'elecció del president Sánchez? Sí. Parlem de referèndum? Hi ha garanties de que realment, per molt que aconseguim alguna paraula en positiu, no, cap al referèndum, es complirà i el farem o no? Però això és el que a mi crec que no té recorregut, aquesta. Stanis. No, les negociacions... he dit que una de les coses que jo crec que són interessants és que realment les negociacions estan portant molt secretes, en aquest sentit, eh? Realment, en això sí que podem millorar una mica, no? Que altres moments era una mica un vodevil i ara realment es porta de manera molt, molt, molt tranquil·la. És evident que es posa sobre la taula el màxim, que és aconseguir un referèndum. Jo honestament crec que això no serà possible, eh? Perquè al final, quan tu negocies, també has de tenir empatia cap a l'altre costat, i sabem que això mai el PSOE ho negociarà. I per tant entenc que tothom posa el màxim per llavors veure on podem arribar, no? Que entenc que serà l'amnistia i el tema del català i segurament altres intercanvis que hi haurà, però jo amb això crec que és bo que no enganyem a la població, que tot i que es posarà sobre la taula, crec que és bastant improbable que això s'accepti, perquè és que segurament s'estimaran més, doncs, repetir eleccions, no? I això és una cosa que difícilment s'aconseguirà, i per tant crec que ja hem viscut prous anys com per entendre que difícilment una qüestió com aquesta es podrà aconseguir. Ramon. Jo a nivell de política nacional i estatal no prefereixo no opinar gaire, perquè tampoc hi entenc massa, però sí que hi tinc però només diré una cosa, que no sé fins a quin punt el PSOE, la branca d'en Pedro Sánchez, es pot permetre a nivell, pensant en el seu electorat, pactar massa amb els independentistes. Pot tenir un desgast electoral terrible, perquè hi ha un sector del PSOE que, bueno, només de sentir sí. En Felipe González i l'Alfonso Guerra fan tremolar, no? Jo fins i tot he parlat amb alguns militants del PSC garrotxins, que hi tinc una mica de confiança, i ells serien partidaris fins i tot de repetir eleccions per no haver de quedar hipotecats amb un pacte amb els independentistes. Estic d'acord amb l'Estanis en que allò del referèndum, tant de bo hi arribéssim, no? Però jo ho veig molt complicat. Jo fins i tot dubto, o tinc els meus dubtes de com és que poden acceptar, a canvi d'aquests vots i poder governar, comprometre's a l'amnistia. Tant de bo ho facin, però a mi em costa veure què passarà finalment. Perquè les pressions que ha de tenir el Pedro Sánchez des del sector més dur del seu partit han de ser terribles. És l'equilibrista Pedro Sánchez, si alguna cosa té, és que està fent uns equilibris brutals, el fan fora, torna a entrar... I més una altra cosa que també ha dit abans l'Estanis, que hi estic totalment d'acord, que si acaba governant el PSOE i Sumar com els últims anys,
com que des de Catalunya el sector menys radical de l'independentista veurà que la cosa es calma i que es van donant peixet i tot plegat, la població més procliu a reclamar el sobiranisme anirà baixant, sí. Anirà baixant. I malgrat que no és bo, però si governés el PP, segurament els militants independentistes creixerien el seu nom. No? Abans, quan a l'època de l'Aznar, cada vegada que l'Aznar obria la boca, naixien independentistes. No? I, per tant, amb un govern espanyol moderat, que de tant en tant, o sigui, que sigui més civilitzat, saps, que sàpiga de tant en tant tenir un gest en Catalunya i no sé què, ens enredarà força bé i acabarem que ens acontentarem amb algú que no serà res més que una autonomia una mica més arreglada. De totes maneres, una possible repetició electoral, no creieu que deixaria un escenari bastant similar? És que no ho sé. Perquè ja s'ha vist, no?, en certa manera. Jo no sé si en general a Espanya agrada massa que tot el país depengui dels independentistes, no? I jo crec que això pot fer que tant o votants d'esquerra diguin volem en Sánchez sol, o moure encara més votant el PP i Vox, i dir, escolta'm, això no, de dir que tot depengui d'un senyor que està no, a l'estranger, que és el, no, aquesta imatge d'ara tot depèn d'en Puigdemont, jo crec que els resultats no sé si serien els mateixos, eh? Crec que mobilitzaria molt l'electorat que potser en aquest moment. Al final pensem que hi ha una part de l'electorat moltes vegades entre PSOE i PP que es mou a moltes eleccions, no? Que a vegades doncs, algunes mandats han votat, algunes legislatures han votat PSOE, altres han votat PP. Jo crec que sortiria reforçat en Feijó, eh? En sí. Unes properes eleccions. És possible, sí. Bé, hem sortit d'un cap de setmana de molt bon temps, temperatures molt altes i, evidentment, això és sinònim d'un volum important de ciutadans que visiten casa nostra, amb els problemes que això comporta de mobilitat, amb l'overbooking que hi ha en determinats punts, malgrat que s'han fet diverses obres, com la millora de l'aparcament de Can Serra. La setmana passada us explicàvem que des de l'Ajuntament de Santa Pau volen fer una taula de mobilitat perquè estan cansats de que els veïns hagin de patir les conseqüències d'aquesta sobreocupació. Avui el tema que hem posat sobre la taula és si realment és compatible el turisme actual que arriba a la Garrotxa amb la preservació de l'entorn i amb la convivència amb els veïns. Estanis, és possible? Tenim un parc estressat, diuen els que hi entenen. Com s'aconsegueix aquest equilibri? T'ho pregunto tu, perquè tu, com a regidor de promoció econòmica, tot i que potser aquest boom Olot no el nota tant, no. Però sí que és veritat que si han de trobar algun tipus de solució, perquè és que la Garrotxa cada cop està més de moda, no? Entenent les problemàtiques del dia a dia que tenen aquests veïns, sobretot de Can Blanc, no? que és evident que al final si cada setmana o moltes caps de setmana t'aparquen davant de casa, doncs tot això és un tema que entenc que l'Ajuntament de Santa Pau lògicament ha de gestionar. Jo també et diria que si mirem les dades, no és que la Garrotxa cada any s'incrementi molt els nombres de visitants. Ens devem moure al voltant dels 350.000 a l'any i, per tant, no és que puja molt. Sí que és veritat que en determinats moments, poder 8-10 cap de setmanes a l'any, doncs ens ve molta gent de cop. Eh? Però durant la resta de l'any, exceptuant algun punt, jo no tinc la sensació de que la Garrotxa estigui col·lapsada, eh? Amb molts visitants com pot passar en altres ciutats. Ara, el turisme al final, doncs el tenim, la gent doncs ens ve a visitar perquè tenim una comarca preciosa i el que sí que s'ha de fer és gestionar-ho bé. Eh? I per tant, aquí trobo molt bé que Santa Pau faci aquesta taula, la iniciativa del Rumbus doncs, que s'ha fet des de turisme, Garrotxa, i hem d'anar trobant fórmules perquè la gent, quan arribi, pugui deixar el vehicle i es pugui desplaçar o bé en transport públic o bé en bicicleta, no? Ara que es farà també el carril entre Olot i Santa Pau, no? El carril bici, i per tant anar trobant fórmules per fer compatible doncs això, no? Que ens visiten visitants i que la gent de la ciutat al final doncs, o els pobles no es vegi perjudicada per aquesta visita. No? Biel. Completament d'acord, el que sí que d'alguna forma, ara no només en el que és la Garrotxa, però sí que crec que hem de tenir clar que aquest turisme, que la Garrotxa poder no estar massificat en uns caps de setmana puntuals, però a nivell català, com pot ser Barcelona, com pot ser en altres ciutats, realment hem de tenir clar que l'impacte del turisme, tant en el dia a dia de les persones com en l'ecologia en general, és una qüestió que s'ha d'abordar. Quatre dades, per exemple,
En general, un turista genera 7 vegades més que una persona de carrer tones de CO2 al llarg de l'any. O, en el cas de Barcelona, genera un 75% d'emissions més. Les arribades amb avió a les Canàries dels turistes generen el 54% de tota la generació de CO2 que es genera a l'arxipèlag. Per tant, són coses que d'alguna forma poder a llarg termini, tenint en compte, no?, que la Garrotxa és una ciutat, una comarca verda en la qual ens estimem i s'ha de preservar, doncs, tot l'entorn natural, la diversitat biològica que tenim, crec que són, poder estic anant molt a termes macro, però sí que hauríem de tenir en compte que hi ha un impacte tant per les persones com per al medi ambient del fet de que no estiguem gestionant aquest turisme i que, doncs, iniciatives com el Rumbus, tot el que és les vies ciclables, doncs són passos cap aquí, però tinguem en compte que potser hi haurà, hem d'establir uns límits, perquè si ens anem dels límits és quan després comencem a tocar realment el que és el paisatge. Sí, sí. La Garrotxa s'està promocionant a nivell turístic, per tant ens hem d'atendre les conseqüències, no? Jo crec que tenim la sort de que encara no hem arribat a una situació problemàtica en general i tenim la sort, entre cometes, de que sobretot la possible problemàtica es concentra bàsicament en dos llocs, que seria el corredor de Sedernes cap a l'Alta Garrotxa i la zona de la Fageda, no?, que són probablement dos dels atractius principals de la comarca. I per tant, som a temps d'anar-ho controlant. Bé sigui, per exemple, a Sedernes ho han mig solucionat amb el tema de fer pagar i reserves durant tot l'any pràcticament, no? I això, vulguis o no, fa pensar dues vegades a la gent. Llavors hi ha programes col·laterals, no?, que la gent ha d'aparcar a parc en camins abans d'arribar a l'aparcament oficial. Bueno, són coses que es poden anar solucionant. I en el cas de la Fageda, igual. Hi ha el problema puntual de Can Blanc, d'allà a la Guapa, que veig que està en vies de solució. I trobo molt bé iniciatives com aquesta, en els Rumbus aquest de les preses, que passa que no sé fins a quin punt aquest any s'ha fet servir o si era prou conegut. No? Però, sí, fa molt poquet i segurament s'ha sí, de donar a conèixer més. Però al final també, clar, la reflexió que hem de fer com a territori, no?, i o pensant en Barcelona, no?, que és que d'alguna cosa hem de viure, i a vegades ens trobem que és que la gent no vol indústria, perquè ens molesta, és que no volem turisme. Jo m'encantaria ser Silicon Valley, però és que no cada ciutat pot ser Silicon Valley, no? Llavors, és clar, al final tu tens un país que al final doncs, tens una cosa que és el sol, i ens agradarà o no, doncs, llavors pot gestionar més bé o més malament, però pensem la quantitat de gent que viu de tot això, i per tant, bé, mesures gaire extremes hem d'anar amb compte, perquè al final Santa Pau, que té problemes, segurament té restaurants, té botigues que viuen d'aquesta gent, i el dia que no puguin venir, la alcaldessa no haurà de fer una taula de mobilitat, és que haurà de fer una taula amb els comerços i els restaurants, perquè es queixaran de que la gent no li va comprar. Per tant, és un equilibri que hem de ser capaços de portar bé, perquè bé, a la Garrotxa diria que el PIB del turisme deu estar ja al 7 o el 8%, i per tant són molts llocs de treball, el comerç cada vegada depèn més de la gent de fora, perquè els d'aquí anem a fora i els de fora venen aquí. I per tant, entenent que genera problemes i segurament que jo fos un veí de Can Blanc, doncs o fos algú de Sedernes també diria, ostres, però és que, si no, no sé quines alternatives hi ha, que potser n'hi ha, però no sé de què hem de viure com a territori quan tens el sol, tens el paisatge, i en una comarca amb la indústria té molt de pes. Ja no vull imaginar la costa, no?, on realment viuen el 100% del turisme, no? Potser allà, com que en viuen tant, aquests debats els tenen més superats, no? Ja dic, i aquí segurament la gestió llavors es pot fer més o millor, això sens dubte. Perdona, però és una mica perillós això de... Això que dius tu, dalt ho hem de viure, però clar, no podem caure en la tentació d'anar portant gent perquè se'n surti un sector. Hauríem de, si em permeteu, al revés, de dir, quin model volem i fins on podem tenir... Ara no podem tenir, ara m'ho invento, 500 restaurants i no sé quants pisos turístics. Saps què vull dir? Hem de marcar la Garrotxa. No passa pas, el model està definit de fa temps amb Turisme Garrotxa. Tens una limitació aquí, que és la capacitat hotelera, que al final és una comarca... Segurament, quan parlava, ja ho deia, hi ha llocs on sí que el turisme realment t'està tensionant molt més, i a la Garrotxa
la veritat, eh? No em trobo gent que em diu, ostres, quin desastre, quanta gent. La veritat és que a mi no em passa normalment, eh? I segurament, com a regidor, poder hi hauria gent que m'ho diria. Puc entendre que altres llocs, Barcelona, hi ha hagut moments que hi ha hagut molta tensió, no? I molts barris, i jo aquí, la veritat, eh? Crec que hi ha un pacte entre el sector públic i el sector privat de fa molt de temps de fer un turisme familiar, que s'està portant bé amb aquests dos punts excepcionals, no? Mm-hmm. Però el que vull dir és que, jo no dic arribar al límit, però que a vegades determinats discursos de dir, bueno, és que hem de posar moltes limitacions, bueno, en tot cas, jo aquest debat que hi pot ser, m'agradaria que algú digués llavors quina proposta fa. Per cert, perquè, Estanis, en Ramon ha comentat el tema dels habitatges d'ús turístic, que és un tema que en aquest moment està sent molt delicat a moltes ciutats, per exemple, Girona ho ha acabat regulant. Olot s'ho planteja? La veritat és que nosaltres en aquests moments no tenim una quantitat exagerada de pisos turístics, eh? Com perquè sigui un problema, com pot ser Girona, eh? Segurament aquí nosaltres, és a dir, deixa'm-ho dir al revés, el problema de l'habitatge a la ciutat no ve dels pisos turístics, eh? A Olot almenys, segurament ve, doncs, de que hi ha molt habitatge buit, que no és que la gent l'estigui arreglant i el posa al sector turístic i no el posa a lloguer per la gent, eh? Que potser això en alguna ciutat està passant. Aquí segurament falta que aquests habitatges buits la gent tingui capacitat per arreglar-los, potser calen més ajudes de l'administració, en això segurament, doncs, que tots estaríem d'acord. Però jo diria, almenys a Olot, no tenim, ni cada setmana se n'estan incrementant molts, eh? Algun puja, però també hi ha gent que el deixa, eh? Ho dic perquè jo autoritzo les llicències i tinc, doncs, la memòria que alguna setmana hi ha gent que deixa de ser pis turístic per convertir-lo en lloguer i alguna setmana se n'incrementa algun, però no tenim una quantitat exagerada. Quan se sap més o menys? Ara et parlaré de memòria. Jo diria que deu voltar, que potser, no em vull equivocar, però jo diria que deu estar al voltant del centenar, potser una mica més, però d'habitatges d'ús turístic, sí. Mm. És que és una tentació molt gran per al propietari, perquè tu poses un llogater, que vés a saber, algú que em comenten, que vés a saber com te surt, és a dir, que el tens allà per l'eternitat i és problemàtic, i en canvi el poses així a lloguer durant una setmana, que et poder han set uns mals usuaris del teu pis, però se'n van i venen a nosaltres, clar, és una tentació. El que passa que no sé si la Garrotxa o Olot et donen per tot l'any. Segurament ciutats més grans, aquí pots tenir-ho puntualment, però jo no sé si cada cap de setmana pots tenir, i per tant no sé si acaba sent tan bon negoci. Home, això que dius que hi ha gent que s'ho deixa, senyal de que... Sí, no, es donen no de baixa tant. Algunes llicències. Jo sàpiga que aquí a la Garrotxa hi hauria Mieres, que sí que va, no sé si va acabar fent una normativa, però que sí que s'ho plantejava, perquè es veu que en poc temps va créixer molt, i Besalú, que estava en tràmits, també. Biel. No gaire res més a afegir. Vull dir, crec que sí que d'alguna forma hem de... No cauria, o sigui, com deia en Ramon, anar cap a o concebre el turisme com un sector que hagi de ser un monocultiu i centrar la nostra economia en això crec que seria un error. No ho és, però per això crec que s'ha de regular, per no tendir-hi més. Seria un desastre que ens convertíssim en espais com pot ser la Cerdanya, on directament el jovent no es pot ni quedar a viure perquè els pisos no n'hi ha i els que hi ha estan uns preus desorbitats perquè, doncs, la gent que té segona residència, doncs, els acapara tots. I per tant sí que crec que és important regular i tenir una idea cap on anem. Si la idea està clara, està consensuada, és respectuosa amb el medi ambient, ens tirem milles cap aquí sense més. El que passa que és això, tenint en compte que hi ha uns límits biològics que hem de respectar i també hi ha uns límits de les persones que vivim a la comarca i que d'alguna forma han de ser prioritaris al turisme en general. Vull dir, viure bé nosaltres abans que algú vingui del turisme. Òbviament, tenint en compte que el turisme porta una part, no, de la riquesa de la comarca, però seria un desastre convertir-nos en Lloret de Mar. Abans, quan no nevava a la muntanya, la Garrotxa rebia més turistes. Ara que no neva a la muntanya i que, per tant, el canvi climàtic és una realitat, i per tant sembla que tenim pràcticament la mateixa temperatura durant tot l'any, grau més, grau menys, amb això la Garrotxa n'està sortint beneficiada d'aquest canvi de temps que estem vivint? Quan dius beneficiada vols dir que vingui més gent. Sí, clar. Bueno, no. Jo, bueno, moment, primer de tot crec que ningú surt beneficiat del canvi climàtic. O sigui, ningú sortirà beneficiat. De fet,
Mira, dades de Girona d'aquest agost, al tanto, perquè a Girona han mort 58 persones sí, sí. associades al tema de la temperatura als carrers. O sigui, després, crec que la pujada de temperatures a ningú li beneficia. Òbviament, doncs, el Pirineu deixa de ser tan atractiu a l'hivern i la costa deixa de ser tan atractiva a l'estiu perquè no se n'hi pot ni estar. Després, crec que justament, tinguent en compte això, doncs, potser haurem de començar a pensar si realment la nostra comarca es converteix en un gran atractiu, perquè tenim gorgues que cada vegada estan més seques, però continuem tinguent-les. Tenim boscos que són especials, com són les fagedes, tenim els volcans, i podem convertir-nos en un real atractiu, doncs haurem de regular com ho fem perquè la gent pugui, perquè puguem viure d'alguna forma en pau, que és el que estem fent fins ara, i al mateix temps doncs, acceptar que vingui gent a veure i a descobrir el nostre entorn. Us ho preguntaré d'una altra manera, és a dir, el canvi climàtic està desestacionalitzant el turisme a la Garrotxa en aquest moment? Sempre que històricament nosaltres han set males temporades a la neu, ha set una bona temporada a la Garrotxa. I és així, perquè la tardor no vas a la platja i molta gent va a esquiar o vol anar a esquiar, no? Però quan no pot, doncs bé, busca espais de muntanya i per tant hem estat estadísticament, quan la neu no va bé, la Garrotxa millora estadísticament i ens visita més gent. I per tant, si això continua així, doncs és molt probable que sí, que faci que vinguin més visitants en determinats moments de l'any, especialment, tot i que la tardor ja és una època molt, molt, molt bona històricament. Ramon. La tardor és garrotxina, no? És diu l'eslògan. Sí, ostres, entens que la gent, al marge d'altres consideracions, vingui a la tardor a la Garrotxa, perquè és que és un espectacle del paisatge. No sé, vull dir, això del canvi climàtic a mi se m'escapa molt, la veritat. Veurem poder l'any que ve, la tardor... O sigui, últimament passem d'estiu a hivern, gairebé. No desapareix tardor, primavera... Clar, i aquest eslògan, la tardor a Garrotxina, poder... La tardor associada als colors bonics de la Garrotxa s'ha endarrerit. Clar, sí. No els tindrem al gener. Els tindrem, no, però l'any passat el... Finals de novembre estava la fageda bonica i normalment aquesta s'ha sigut molt abans. Sí, sí, mira, a tall d'anècdota, deu fer un parell de setmanes, passejava per allà la serralada del Corb amb un dels meus fills, que viu a Barcelona, no? I diu, guita, papa, diu, ostres, sembla que ja hi ha la tardor, perquè hi havia fulles ocre. No. És un arbre mort o que s'ha secat. Ja es veien el juliol. De fet, si aquest cap de setmana heu visitat la Costa Brava, es feia especialment estrany anar, per exemple, a l'Escala, amb 32 o 33 graus de temperatura i veure-ho tot tancat, perquè, esclar, ningú calculava que la temporada es pogués allargar tant. No? En qualsevol cas, la tardor també és sinònim de fires. Ens queden només 5 minuts de programa, però m'agradaria posar sobre la taula si les fires d'avui dia tenen el sentit que tenien abans i si tenen l'èxit que tenien abans. Ara tenim la de Sant Lluc a tocar, després vindrà la de Sant Martirià de Banyoles, si no recordo malament, i acabarem a Sant Narcís, a Girona. De fet, a Girona qui ha vist i qui veu la Fira de Mostres, que no té gaire res a veure amb el que havia estat. Tenen sentit les fires multisectorials com les teníem enteses en el segle XXI o s'ha convertit més en una festa popular? Jo crec que no tenen sentit i nosaltres ja fa uns anys, quan vam entrar al govern, vam assumir aquest debat que una fira multisectorial no donava més. Inclús jo recordo l'anterior govern, va fer tot un procés participatiu, no? Quan hi havia la Fina Soler de regidora, de dir, escolta, cap on ha d'anar la fira, i al final acaba sent un espai, jo diria que acaba sent un espai molt de visibilitat, on entitats, empreses, en general, comerços es poden visibilitzar molt perquè surt molta gent, un espai de trobada, d'oci, de diversió, però les fires, al final, les especialitzades s'acostumen a fer en ciutats grans, molt temàtiques, i per tant, jo crec que en aquest sentit em sembla que Olot va fer un bon canvi fent una fira al centre, on els beneficis són uns altres, que no pensar que les empreses puguin anar a presentar la seva última novetat quan això crec que ja ha passat. O que en tot cas les empreses càrniques segurament o les empreses de medi ambient deuen tenir les seves fires específiques a Barcelona que es venen al món i és difícil que això ens pugui passar en ciutats petites. Estic d'acord. Vull dir, també tinguent, sobretot pel que fa a la presentació de grans novetats, tinguent en compte que existeixen les xarxes, existeixen altres espais,
virtuals o on te pots aglutinar de forma momentània moltíssima més gent que el que pot ser una fira de forma menys estressant, segurament, doncs crec que per això tendeixen cap aquí. Ramon? Sí, sí. Que el model, em sembla que ja als anys 90, en època del regidor Jacint Xuclà, ja es parlava de veure com hem de canviar el model de la Fira de Sant Lluc, que era multisectorial, no es trobava, uns anys es va fer un... es tirava el monogràfic cap al tema de l'art i tot plegat, després les carnes, no sé. I jo crec que aquesta solució que heu pres vosaltres al final és la millor, que es converteixi més que res, sobretot portada al centre, i que es converteixi en una festa. No sé a nivell econòmic, a nivell de vendes, els estants que hi ha, i els hi surt molt a compte, però com a visitant, com a usuari, és bonic. Vull dir que... L'única crítica que jo faria a la Fira de Sant Lluc és que a mi m'agradava quan la Fira Ramadera era més potent. Ah, saps, sí. Allò? Clar, però també és... Hi ha moltes dificultats que vinguin, perquè queden cada vegada menys ramaders. Clar. Els condicionants veterinaris també cada vegada són més alts. I al final, com que no hi ha compra-venda, perquè no n'hi ha, s'ha optat per fer una opció més d'exhibició, i el que hem fet és posar els productors, és a dir, posar la persona que acaba tractant aquell animal amb algun producte, i això està funcionant. Però és evident que era una època abans on era molt més agraït, molt més, hi havia intercanvi, no? I això, per desgràcia, s'està perdent, i ens està costant molt mantenir que ens vingui gent amb els animals, perquè bé... Per ells és un mal de cap, al final, és difícil. Estanis Vayreda, Ramon Esteban, gràcies per acompanyar-nos avui des d'aquí. Us espero d'aquí un mes. Molt bé. A veure com tindrem l'actualitat i el mussoll. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Us esperem demà, com sempre, a la mateixa hora, aquí, a Olot Televisió. Salut.